Hi ha molts municipis, hi ha molts ciutadans que no han fet els deures, però hi ha alguns que sí. I ens volem aturar al Prat de Llobregat, que és un dels municipis més eficients en la gestió d'aigua. I volem saber per què. Judit Estrada, explica'ns. Hola, molt bon dia, Ariadna, bon dia a tothom. Doncs el Prat de Llobregat és un exemple que la bona gestió de l'aigua és possible. Fixeu-vos, aquí tenen un consum de 162 litres per persona i dia, però si traiem de l'equació la indústria i altres serveis i només calculem el consum en els domicilis, el consum baixa fins als 95 litres per persona i dia. Segons l'empresa municipal d'aigües, això és possible perquè s'han minimitzat al màxim les pèrdues, les fuites d'aigües de les canonades i, a més, s'ha aconseguit que la xarxa tingui un rendiment del 90%. Però com ho calculen tot això? Doncs mireu, fixeu-vos, tenen el municipi dividit per sectors. Cada color és un sector, hi ha 15 sectors, i cada sector està controlat per comptadors d'aigua. Si anem en un dels sectors concrets, veiem que poden mirar quin és el consum per dia i per nit. Veurem que a les puntes més elevades el consum màxim és, evidentment, durant el dia, i després hi ha com una mena de panxa que baixa amb un consum mínim, que és el consum que hi ha durant la nit. Però si aquest consum durant la nit es mantingués, per exemple, en aquesta distància, podrien passar dues coses. O bé que hi ha un veí que està regant més del compte o omplint piscines, o bé que hi ha una fuita en aquest sector. I si hi ha una fuita, van cap allà, la busquen i l'arreglen. Per parlar-ne tenim Laure Garcia, que és el gerent de l'empresa municipal d'aigües. Molt bon dia. Fa molt de temps que esteu treballant per a aquest control exhaustiu de l'aigua. Aquest és un procés que ja porta entre 10 i 12 anys, diguem-ne, en marxa. Al final el que hem obtingut és aquest rendiment del 90%, que és conseqüència directa de la renovació de la xarxa, del gran volum d'inversió que s'ha fet per anar renovant canonades antigues i que s'ha traduït amb aquest rendiment del 90%. Que sigueu el municipi, un dels municipis de Catalunya amb més rendiment, què significa per vosaltres? Home, és una satisfacció veure que tot l'esforç que has fet en aquests últims anys al final ha tingut fruit. És a dir, l'aigua és molt cara, és un bé escàs i, per tant, l'objectiu prioritari era aquest, era d'intentar tenir el mínim de fuita a la xarxa. Aquest esforç s'ha fet i aquest és el resultat, sí. La població també ha respost? Sí, jo crec que la població ja en la sequera del 2008 va interioritzar alguns hàbits de consum i que ara, diguem-ne, estan reforçats. Sí que és veritat que encara hi ha recorregut, no? Vull dir, l'objectiu nostre és arribar als 90 litres habitant i dia i esperem, diguem-ne, que com a mínim això es pugui fer al llarg d'aquest any. Doncs aquesta és la combinació que ha aconseguit el Prat de Llobregat, que la població respongui, però a més una forta inversió en el control del consum de l'aigua. Gràcies. Aquest és un bon exemple a seguir, però